és un tast vertical, tenim tres vins blancs de diferents anyades, 2000, tenim, em sembla que és 2001, 2003 i 2006, per fer el comparatiu entre ells, no? És un vi blanc, que és Malvasia, que és el nom, es diu Sasserra, i ara hem acabat de fer-lo, i ara estem esperant ja pel segon tast de vins negres, que tenim 2003, 2004 i 2005 de criances del Artium, que és d'Artés, que és denominació d'origen Bages, i amb la peculiaritat que el del 2003 és Magnum, que també puguem fer la comparació entre una botella normal del mateix any amb un Magnum, a veure quines diferències hi ha. Lo de espetar-los per abajo, val? Doncs clar, tot aquell tros, diguéssim, és molt més càlid, i aleshores els vins són molt menys àcids. Doncs clar, poden tenir un aroma molt similar, però la que te'l fiques a la boca, no passaràs. Saps? Com que he fet el meu prejudici del que jo conec, doncs això és desconegut i em sorprèn. Eh? Què és el que passa en aquest? O sigui, nosaltres aquest producte l'hem tastat, però l'hem tastat, diguéssim, majoritàriament amb un tipus determinat de producte. Però clar, amb un altre equilibri. Aquí hi ha, per exemple, la sensació àcida, que en altres no hi són. Clar, si haguéssim tastat... Per tant, a veure el pròxim tast, que serà, si de bo, l'any que ve, a veure de què el fèiem, no? I m'ha dit, home, podíem fer un tast de vins de Chardonnay, de criances, o sigui, monovarietal, de diferents anys. Dic, bueno, doncs estupendo, ja la tenim ja per l'any que ve muntada, no?